pregunta al president de la Generalitat, formulada pel senyor Benet Salellas, del grup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular, Crida Constituent. Sí, bon dia a tothom. En primer lloc, volem expressar d'entrada, ja perquè quedi clar, el nostre rebuig contundent del fanatisme i del feixisme que subjau en els esdeveniments dels darrers dies a diferents punts d'Europa. Però, dit això, també pensem que hem de començar a reflexionar sobre si existeix una línia de fons que puguem dibuixar des de les revoltes dels banlieues als 2005 i que arribin fins als atemptats a París, a Charlie Hebdo, a l'aeroport de Brussel·les o ahir mateix a l'església de Normandia. No sabem, d'alguna manera, fins a quin punt, si tots aquests atacs que s'embolcallen amb una suposada franquícia al Daesh o en l'admiració a la cultura de la violència, com en el cas de Munic, a crits de Jo soc alemany, són alimentats d'alguna manera per la injustícia, per l'exclusió social i per la marginalitat dels barris d'on provenen els seus autors. A Catalunya hi ha poblacions i barris on hi és present una situació que comença a semblar-se a la dels banlieues. I a Catalunya hi ha joves també que, com a les barriades de la perifèria de mitja Europa, també superposen diferents plans de discriminació, perquè són pobres, perquè tenen menys oportunitats només pel barri del qual provenen, pel país d'origen dels seus pares o dels seus avis, per la seva raça, pel seu nom. Quines polítiques estem fent a Catalunya contra tot això, per lluitar contra la discriminació, per prevenir la ràbia de la injustícia i el descontrol que comporta la marginalitat? Perquè quan parlem d'aquest fenomen sempre parlem de mesures seguritàries, de mesures policials i de mesures militars, però veiem que aquestes mesures no serveixen pràcticament per res. Quan parlem dels fills i filles de la perifèria, volem sentir parlar també de polítiques educatives i de polítiques de cohesió social. Sabem per l'informe del síndic de Greuges que la política educativa catalana està abonant la segregació escolar. Nosaltres ho hem denunciat, ahir una companya de Podem ho denunciava també en aquest ple. Aquesta segregació escolar pot acostar-nos als riscos que viuen altres països europeus que no han combatut la segregació, ni a les escoles ni fora. A Catalunya, pensem, no estem desenvolupant polítiques sèries, comunitàries i de cohesió social. En el passat ple li vam preguntar per l'agenda feminista d'aquest govern. La nostra pregunta ara és per l'agenda antidiscriminatòria i antiracista d'aquest govern. Ens posem a treballar per lluitar contra la segregació? Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Respon el president de la Generalitat. Moltes gràcies, bon dia senyora presidenta, senyor Salellas. No és que ens posem a treballar, és que estem treballant des de fa temps. Estem treballant de manera coordinada, no només com a Generalitat, sinó amb el teixit del món local, singularment els ajuntaments, que fan una feina impagable per garantir aquest país. Vostè ho descriu, en part, és veritat que hi ha alguns municipis de Catalunya on es concentra una alta població d'origen immigrant, és cert, i que hi ha una tensió de tipus habitacional. Tot això és cert, però també és cert que, malgrat això, a Catalunya, feliçment, tenim un model convivencial, en què a la que detectem un focus o un problema, la resposta és coral, jo diria transversal políticament, transversal també a nivell d'institucions, per donar i per garantir que aquest país és i continuarà sent un país de convivència, on expressions de xenofòbia, de racisme, de discriminació per qualsevol matèria seran condemnades i seran atacades i seran corregides. De fet, això és el resultat del país que hem anat construint entre tots, on hi ha una escola que és la principal eina d'integració i de cohesió social. I això és avui així. I ho ha de continuar sent, i per això a vegades hem de plantar-nos davant d'algunes mesures que pretenen atacar un element essencial en la cohesió social com és la immersió lingüística, perquè treballa també a favor de la cohesió social. Tenim un model de salut que no genera aquesta discriminació, sinó que garanteix atenció. I ahir, en la presentació, abans d'ahir, en la presentació del Pla de Salut, va quedar meridianament clar quin és el nostre compromís en aquest sentit. Tenim un model de serveis socials que justament té clares les prioritats de com hem de garantir un país convivencial, que és en aquell en què la gent que té necessitat
independentment de l'origen, és atesa. Tenim un model de política d'habitatge que està donant els seus resultats, que està atenent els col·lectius més vulnerables, com ho està fent també, insisteixo, amb l'enorme col·laboració del teixit local, tots aquells col·lectius que tenen emergències alimentàries i que atenem, ja sigui a l'escola, ja sigui a casa seva. Per tant, hi ha una agenda social, hi ha una agenda contra la xenofòbia, hi ha una agenda contra el racisme que és eficaç. Ara, podem baixar la guàrdia? No. Això garanteix que mai tindrem un conflicte? Tristament no ho podem garantir. És clar que no. Per això cada dia, malgrat que alguns dels fons essencials, com és l'ajuda a les persones immigrants que rebíem de l'estat espanyol, han quedat reduïdes pràcticament a zero, aquest govern no baixarà mai la guàrdia. Gràcies, president. 11a pregunta al president de la Generalitat sobre la situació política. Formula la pregunta el senyor Xavier García, del grup parlamentari popular de Catalunya. Gràcies, senyora presidenta. Senyor president, li vaig a fer una pregunta perquè en els diputats i a una part important de la societat catalana ens interessa molt conèixer la seva opinió. Li avanço que no vol dir que no és la seva responsabilitat, perquè segurament no serà la seva responsabilitat, però sí que importa i molt el que pensi el president de la Generalitat de Catalunya. Senyor president, com valora que la presidenta del Parlament de Catalunya traslladi al ple la votació de conclusions sobre la comissió del procés de ruptura a Catalunya prohibit expressament per al Tribunal Constitucional? Està vostè d'acord, senyor president, en que el Parlament de Catalunya corri el risc de desafiar l'estat de dret votant conclusions il·legals? Moltes gràcies, senyor Albiol. Respon el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor Albiol, bon dia. Estic d'acord que vostè es posa la bena abans de la ferida. Això estic d'acord. Veurem què decideix el Parlament, però li pregunto, està d'acord vostè o no que un Parlament elegit democràticament prengui decisions i les pugui prendre amb un debat parlamentari serè, de manera absolutament lliure, democràtica i d'acord amb el mandat dels ciutadans que l'han representat, que li han enviat al Parlament? Està d'acord o no? Jo sí que estic d'acord en que el Parlament compleixi l'encàrrec que li han fet els ciutadans. Moltes gràcies, president. Té la paraula el diputat. Senyor president, jo crec que és el primer cop que el president de la Generalitat pregunta a un cap d'un partit de l'oposició. Jo amb molt de gust el contestaré i aspiro en algun moment ser president de la Generalitat per donar-li resposta al que vostè em pregunta. Dit això, senyor president, miri, evidentment que des del Partit Popular de Catalunya estem d'acord que es respectin les decisions que adopta un Parlament i aquest Parlament de Catalunya. Però, evidentment, que aquestes resolucions i aquestes decisions han d'estar ajustades a la llei, han d'estar ajustades a l'estat de dret, perquè si no, convertim aquest Parlament, convertim la societat catalana en una república totalitària. I llavors segur que des del Partit Popular no és el nostre model. El seu sembla que sí, el nostre no. El nostre, per sobre de les voluntats polítiques, està l'estat de dret i el respecte a la legalitat. I dit això, senyor president, li vull insistir, amb aquesta actitud que molt probablement vostè veu amb tanta alegria i amb tanta satisfacció, estan posant en risc a l'estat de dret a Catalunya, estan posant en risc a l'autogovern a Catalunya. Durant 8 mesos que vostè fa que és president de la Generalitat, l'únic que ha hagut, l'únic que ha preferit al llarg de tot aquest temps és provocar, dividir, confrontar en lloc de governar. En 8 mesos només han presentat una sola llei amb aquest Parlament, una sola llei, i en canvi han presentat 4 o 5 resolucions o propostes rupturistes i separatistes. I això ho fan d'una manera molt clara, senyor president, li diré, perquè el procés se'ls desinfla. El procés cada dia té menys suport al carrer i vostès el que s'està dedicant és a ser un agitador social per seguir amb la flama ben encesa i intentar mantenir un relat que cada dia té menys suport de la societat catalana. Moltes gràcies. Gràcies, diputat. Té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies. Senyor Albiol, vostè diu que voldria ser president de la Generalitat. No es preocupi, si perdo la qüestió de confiança, aquells partits que votaran que no a la confiança del president el poden proposar vostè de president de la Generalitat, que potser poder farà millor. Dit això,
algunes qüestions que són rotundament no només inexactes, sinó falses. Jo no porto 8 mesos, es conforma el senyor Rajoy, que porta 8 mesos de president en funcions. Jo en porto escassament 7. I en aquests 7 mesos permeti'm que li recordi que jo m'he sotmès a 15 sessions de control parlamentari. I en els 8 mesos el senyor Rajoy, 0. Per tant, la qualitat democràtica i la descripció de quin és el capteniment de respecte als ciutadans queda perfectament descrita. Segona qüestió, no és cert que hem proposat bastants projectes de llei, concretament 11. 11 projectes de llei, no un, 11. Evidentment, la tramitació d'un projecte de llei, com vostè sap, demana un cert període de tramitació parlamentària, però és el Parlament qui decideix quin ritme imprimeix en les 11 propostes de llei que aquest govern que presideixo ha promogut, però és que a més a més tenim memòries d'avantprojectes, 7 avantprojectes de llei que estan ja aprovats pel govern o pendents d'aprovació del govern. Per tant, on veu vostè la inacció parlamentària? Torno al principi. Crec que es confon. Crec que vostè fa referència a la legislatura no nata del govern espanyol i no pas a la que hauria d'estar controlant, que és la del govern de Catalunya, perquè si ho fes veuria que les dades que dona són rotundament falses. I finalment, vostè acaba de dir, si no ho he entès malament o ho he apuntat malament, que nosaltres estem promovent una mena de república totalitària. Vostè pensa que els 2 milions de votants de Junts pel Sí de la CUP som totalitaris? Vostè ho pensa? Vostè ho pensa? No, li pregunto, perquè justament fa poca estona ens han preguntat si l'opinió d'una persona, anònima o particular, era l'opinió del govern. I si nosaltres com a govern consideràvem que aquella persona que desqualificava de manera injusta una formació política podia confondre's amb l'opinió del govern. Li pregunto, vostè creu que els votants de Junts pel Sí de la CUP som totalitaris? Gràcies, president. 12a pregunta al president de la Generalitat sobre la situació política. Formula la pregunta el senyor Lluís Rabell, del grup parlamentari Catalunya Sí que es pot. Gràcies, presidenta. Molt honorable, doncs sembla ser que ja gairebé la vida parlamentària està una mica sota l'ombra de la preparació de la moció de confiança. I sembla ser que el debat de la moció de confiança anirà sobretot de desconnexió, però jo li voldria fer una pregunta referida a un element, a una realitat que ens recorden alguns estudis i enquestes i treballs recents sobre la situació social a Catalunya. L'índex d'atur, el 30% de menors en situació de risc de pobresa, que seguim a la cua d'Europa en matèria d'atur, d'atur de llarga durada, d'abandonament escolar. La pregunta és molt senzilla, és si està vostè ja meditant sobre com confegir la seva moció de confiança, quin lloc i quin enfoc hi tindran les polítiques socials. Moltes gràcies, senyor Rabell. Respon el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor Rabell, bon dia. És normal que estigui preparant la qüestió de confiança, no moció, qüestió de confiança. La moció és per la censura, no per la confiança. En aquest cas és jo que em sotmeto al Parlament i, per tant, jo faré una proposta per intentar guanyar-me també la seva confiança, en la que, per descomptat i en coherència amb el discurs d'investidura, les prioritats socials continuaran formant part del fil roig de l'actuació que vull que tingui el govern que tinc l'honor de presidir. Moltes gràcies, president. De la paraula al senyor Rabell. Sí, no, la pregunta venia a to d'alguns fets recents i que ens han sobtat. Alhora que aquí estem en debat sobre la desconnexió i els desafiaments, hem vist la seva formació política a Madrid confortar al capdavant a la mesa del Congrés dels Diputats el Partit Popular, en un gest que sembla anar més enllà d'una negociació per tenir grup parlamentari propi. Ens preguntem si és per un senyal de connivència per debatre futurs acords en matèria de polítiques econòmiques i socials. El precedent dels nombrosos acords subscrits i de les votacions en matèria de reforma laboral, de polítiques financeres i econòmiques, doncs són inquietants. Nosaltres, de desconnexió, ens agradaria que en la moció, en la qüestió de confiança, efectivament, s'esmentés o es plantegés una desconnexió del govern amb determinades estaments benestants que vostès tenen bastanta recança a fiscalitzar per obtenir recursos per fer polítiques socials. Nosaltres estem convençuts que no hi ha progrés democràtic a Catalunya sense un gir social i sense una manera d'afrontar decidida la situació de desigualtat que s'ha anat instal·lant i que justament té molt a veure
amb les polítiques aprovades a Madrid en connivència amb el Partit Popular. Moltes gràcies, senyor Rabell. Té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies. Senyor Rabell, de Madrid venen moltes notícies. També que vostès han renunciat a un grup parlamentari després de dir que el voldrien tenir. També saber el resultat de les eleccions a Catalunya comunicades des de Madrid. Per tant, de Madrid venen moltes notícies i, en tot cas, si vostè vol parlar de la política d'Espanya, amb molt de gust ho faré, però crec que no és el motiu de la sessió de control al president de la Generalitat, amb tota sinceritat. Si vostè considera que això és així, doncs tindrem motius per anar-ne parlant, perquè hi haurà molt a parlar, si és que hi ha legislatura. Si és que vostès es posen d'acord o no a desencallar el que tothom entén que s'ha de desencallar, que és la governació de l'estat espanyol. Parla de desconnexions, d'estaments... Seré clar, els impostos que estan anul·lats pel Tribunal Constitucional, que aquest govern ha posat justament a estaments que formarien part i que encaixarien amb la descripció que està fet, s'ha d'acatar o no s'ha d'acatar? S'ha d'acatar? Sí? O hem d'intentar fer allò que el conseller, el vicepresident, intenta fer, que és que tots aquests recursos que estaven i que estan suspesos per justament tenir recursos econòmics per atendre els col·lectius més desafavorits es puguin obtenir de manera raonable a través d'altres canals. Però per fer això, ai las, ens calien pressupostos. Està d'acord vostè o no que la millor manera de poder desconnectar d'aquests grups poderosos justament és tenir uns pressupostos que preveguin polítiques, també fiscals, que facin pagar a aquells que poden fer-ho els recursos que ens són necessaris? Però veig que vostè fa que sí amb el cap, però vostè va votar en contra dels pressupostos, caram. És a dir, les dues coses alhora no poden ser. Per tant, escolti, siguem coherents. Si vostè vol anar en aquesta direcció, trobarà arguments de sobres d'aquest govern per anar-hi. Ara, si mira cap a Madrid, com ha fet en la seva descripció, evidentment no ens hi trobarem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president. 13a pregunta al president de la Generalitat sobre la situació política, formulada pel senyor Miquel Iceta, del grup parlamentari socialista. Gràcies, senyora presidenta. Molt honorable president, com ja va anunciar la portaveu del seu govern, en el decurs d'aquest ple, el seu grup parlamentari està decidit a sotmetre a votació les conclusions de la Comissió d'Estudi sobre el procés constituent, que esdevindrien així una resolució parlamentària en radical contradicció amb el contingut del recent advertiment del Tribunal Constitucional. La meva pregunta és: considera vostè adequat promoure un enfrontament directe de les institucions de la Generalitat amb el Tribunal Constitucional? Moltes gràcies, senyor Iceta. Respon el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor Iceta, bon dia. El que decideixi, qui decideix sotmetre a votació o no, no és el govern, i la portaveu no es va expressar en els termes que vostè diu, sinó aquest Parlament. I si creu que ho ha de decidir, una majoria de la cambra, que estarà acompanyada, insisteixo, acompanyada per una immensa majoria de diputats, decidirà si es admet o no les conclusions d'aquesta comissió d'estudi. I jo, com a diputats de la majoria que doni suport a això, doncs actuaré en coherència amb aquesta decisió. Moltes gràcies, president. Té la paraula el senyor Iceta. President, no sé si m'ha respost, però en fi, ha ocupat el seu temps. Jo el que volia dir-li és aprofitar per dir-li la meva posició al respecte, perquè quedi clara davant la cambra. La reivindicació de la independència és legítima, però res no habilita una majoria parlamentària per situar-se fora de la legalitat, perquè les institucions ho són del conjunt de la ciutadania i cap majoria política té dret a posar en risc unes institucions que ho són de tots els catalans. Vostè coneix el nostre rebuig a qualsevol iniciativa de caràcter unilateral o il·legal. Creiem que aquest tipus d'iniciatives són altament perjudicials pel nostre autogovern i fomenten una perillosa divisió entre els catalans, uns disposats a acceptar el trencament de la legalitat i uns altres defensors de la legitimitat de les nostres actuals institucions. Vàrem ser els propis catalans els que vam decidir que per reformar l'Estatut feia falta una majoria de 2/3. Semblaria, doncs, a partir d'ara, que és més fàcil derogar l'Estatut que reformar-lo, perquè és possible, segons sembla,
que una majoria inferior a 2/3 pugui canviar aquest actual Parlament per una assemblea constituent. Nosaltres no entenem com és possible afirmar que a partir d'un determinat moment desapareix la divisió de poders i les decisions del Parlament i d'aquesta Assemblea Constituent ja no han de sotmetre's a cap mena de control, suspensió o impugnació per part de cap altre poder, jutjat o tribunal. Ningú no està per sobre de la llei en un estat de dret. Senyor president, l'eventual aprovació d'aquestes conclusions no produeix cap efecte concret a la pràctica que no sigui l'enfrontament amb el Tribunal Constitucional. Creu vostè que val la pena? Cal que les institucions catalanes afrontin les conseqüències d'un enfrontament condemnat al fracàs? No s'havia compromès vostè davant la cambra a no posar mai les institucions catalanes fora de la llei? No ho acabarem fent avui? Gràcies, senyor Iceta. Té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyor Iceta. Vostè fa servir unes expressions, jo diria que, com a mínim, en el moment processal, completament impròpies o inadequades. Ja veurem què és el que acaben decidint els ciutadans, que són, i espero que aquí coincidim, els veritables amos d'un país. Són o no els ciutadans? Ho són. Per mi sí, potser per vostè no, no ho sé. Però ja veurem en el moment en què els ciutadans siguin cridats a les diverses validacions democràtiques amb què aquest procés ha de culminar, perquè no pot ser d'una altra manera que no sigui amb el vot dels ciutadans, quina és la seva decisió? Jo el que demano, és més, jo crec que ho podem dir amb molt d'èmfasi, gairebé d'exigència, és que allò que els ciutadans democràticament, lliurement, pacíficament decideixin sigui respectat i que els representants polítics que aquests ciutadans ens han enviat aquí fem la feina que ens han encarregat i que no maregem la perdiu i que no busquem ambigüitats o excuses per qui dies passa anys empeny per no haver de complir allò que nítidament els ciutadans ens han encarregat, que no és fàcil, li admeto, no és fàcil. Ara, és legítim, i vostè ho ha dit, és legítim. No estem fora de la legalitat. Aquest Parlament fa lleis. Aquest Parlament està perfectament legitimat a fer lleis. Aquest Parlament, és cert, requereix d'una majoria de 2/3 per aprovar l'Estatut, però vostè ha obviat una cosa. No van caldre 2/3 en el Constitucional perquè se'l carregués. Uns pocs vots d'un tribunal desacreditat, amb gent que havia acabat el mandat i gent que estava fins i tot compromesa políticament, van ser suficients per allò que havia fet aquest Parlament amb 2/3, que vostè és testimoni del que va costar, aprovat pel poble de Catalunya, s'ho carregués. Per tant, no és veritat que calguin 2/3 per carregar-se l'Estatut. Tristament, amb molt menys en van fer prou. Moltes gràcies, president. Catorzena pregunta al president de la Generalitat sobre la situació política. Formula la pregunta la senyora Inés Arrimadas, del Grup Parlamentari de Ciutadans. Gracias, señora presidenta. Señor presidente, tiene una cuarta oportunidad para dejar de escudarse en el Parlamento, en la mesa o en su grupo parlamentario y responder como presidente de todos los catalanes a las preguntas de los grupos de la oposición. Y por favor le pido que hable con claridad. ¿Qué le parece a usted que se puedan votar en este Parlamento las conclusiones de la Comisión por la Independencia después de la advertencia del Tribunal Constitucional? Le quería preguntar también, ¿se ha leído usted las conclusiones? ¿Qué le parecen? ¿Las comparte? ¿La votará usted a favor? Gracias. Gràcies, senyora Arrimadas. Respon el president de la Generalitat. Gràcies, senyora presidenta. Bon dia, senyora Arrimadas. Fixi's que si ara descontextualitzéssim la seva pregunta i algun dia d'aquí molts anys algú llegís aquesta frase, diria, algú en el Parlament està preguntant, escandalitzada, com és, si li sembla bé a algú que un Parlament aprovi allò que una comissió parlamentària perfectament constituïda ha decidit? Déu meu, quin escàndol! Això és una marcianada, perdoni. És a dir, que un Parlament pugui poder aprovar unes conclusions d'una comissió d'estudi, de llapis. Unes conclusions d'una comissió d'estudi no és cap anormalitat democràtica, és perfectament normal. I evidentment que me'ls he llegides, i evidentment que si aquest Parlament té a bé de proposar-los a votació, amb molt de gust les votaré a favor. Moltes gràcies, president. Té la paraula la senyora Arrimadas.
Señora presidenta, ¿usted sabe lo que yo creo que dirán dentro de muchos años? ¿Cómo podía el presidente de la Generalitat decir que no se podía debatir sobre la independencia si no paraban de hablar todo el día de la independencia durante años en el Parlamento? Si es la única actuación de gobierno. Pero ¿a quién se le puede venir a la cabeza que no se puede debatir de independencia si ustedes no hacen otra cosa, si no hablan de otra cosa, si no tienen otro plan? ¿Sabe lo que yo creo que se preguntarán dentro de unos años los que escuchen estas sesiones parlamentarias? ¿Cómo puede ser que haya políticos en el siglo XXI que se crean por encima de la justicia, que se crean que pueden elegir los tribunales, que les juzgan? ¿Pero cómo podía ser esto? Estoy segura de que esto va a ser un mal sueño, de que cuando pasen muchos años la gente se va a escandalizar de que un presidente de la Generalitat se creyera que estaba por encima de las leyes y de los tribunales de justicia. Y yo le he preguntado qué le parece a usted las conclusiones. Y yo le he preguntado qué le parece a usted que se vote, porque ya no tienen más excusas. No se pueden esconder. No pueden ustedes prometer la independencia y luego ser tan poco valientes de esconderse detrás de la mesa del Parlamento. No he conocido nunca a unos desobedientes con menos valentía que ustedes para dar la cara. Nunca en la vida ha existido. Y le digo, lo más preocupante de todo es que si usted comparte esas conclusiones, es que usted está renunciando a ser el presidente de todos los catalanes. Porque estas conclusiones dejan a la mayoría social de los catalanes fuera. Estas conclusiones dicen que en el siglo XXI los políticos pueden elegir sus tribunales y eso es una auténtica barbaridad. Usted está apostando, si aprueba esas conclusiones, porque Cataluña salga fuera de la Unión Europea, como sí que reconoce usted cuando va al extranjero. ¿Usted sabe lo que está diciendo con esas conclusiones? Que mis padres que viven en Andalucía se van a convertir en extranjeros cuando vengan a Cataluña. Y eso no se lo vamos a permitir. Y lo que me pasa a mí le pasa a millones de catalanes que saben que los que roban no son sus familiares de Andalucía, ni de Galicia, ni de Extremadura, sino los políticos corruptos que hemos tenido también en Cataluña y también, por cierto, en su partido. Tengan valentía de decirle a los catalanes que esto ha sido un fracaso. Tengan la valentía de que hay alternativas. Nosotros, no sé si ustedes al PP y al PSOE les engañarán con el señor Homs poniendo cara de bueno y diciendo que se van a portar bien para que les regalen un grupo parlamentario. A nosotros no nos engañan. Los otros somos valientes. Y, por suerte, dentro de muchos años, en Cataluña va a haber una alternativa política que tenga muy claros estos principios. Gràcies, senyora Arrimadas. Té la paraula el president de la Generalitat. Molt bon dia, senyora presidenta. Home, dient aquesta setmana, dir que aquest govern només té interès amb la independència, que és allò que vostès repeteixen, sessió de control rere sessió de control, justament la setmana en què, per exemple, hem aprovat el tercer pla pel tercer sector, en què hem presentat el pla de salut, que és un pla quinquennal, per tant que demana una visió a llarg termini, en què aquest govern ha hagut de fer costat a crisis de mobilitat dels nostres ciutadans. Per cert, si la seva mare ve de visita aquí, amb molt de gust, ho pugui venir molts anys, per cert, el que es pot trobar és que els trens no acabin de funcionar si continuem formant part de l'estat espanyol, perquè les catenàries d'aquí tenen un manteniment diferent de les catenàries d'una altra part de l'estat espanyol. Això és el que es trobarà i això és el que veu la gent quan li parlem de per què necessitem un estat independent. Doncs miri, per coses tan trivials però tan importants com per garantir la mobilitat de les persones d'aquest país. Miri, a l'escàndol en què es trobaran els ciutadans d'aquí molts anys quan llegeixin les referències de les hemeroteques o dels diaris de sessions en aquest període d'aquesta part d'Europa és el que li deia abans la resposta al senyor Albiol, que en 7 mesos aquest govern ha comparegut 15 vegades i 2 plens pacífics i a l'estat espanyol 0 vegades, que en aquest govern es prenen decisions amb tota transparència i amb tota explicació, encara que no siguin compartides, però en el cas de l'estat espanyol encara no hi ha no només govern, sinó que encara continua de ministre algú que sí que ens hauria d'escandalitzar per haver intentat confondre clarament els poders, barrejant i manipulant l'ús de la judicatura en benefici polític i perseguint a la gent que pensa de manera diferent. Això és el que la gent d'aquí uns anys trobarà escandalós. Gràcies, president. Quinzena pregunta al president de la Generalitat sobre els darrers esdeveniments polítics. Formula la pregunta el senyor Jordi Turull, del grup parlamentari Junts pel Sí. Sí, moltes gràcies, presidenta. Molt honorable president. Crec que el contingut del ple d'aquesta setmana relliga moltes coses, no?
i crec que relliga el que ha estat i serà una constant d'aquesta legislatura. Per una banda, la determinació del nostre grup parlamentari per fer possible i assumint totes les conseqüències el mandat democràtic del 27 de setembre i per l'altra, la contínua amenaça de tots els estaments de l'Estat que sembla no tenir límit fins a portar-ho a uns nivells absolutament ridículs. Com que la determinació el que s'ha de fer és practicar-la, més que no pas predicar-la, crec que hem donat mostres suficients de fer-ho. I per això arribem en aquest ple en què discutirem una de les 3 lleis troncals que ens varen comprometre, d'aquestes que se'n diuen de desconnexió, concretament la de protecció social. Arribem en aquest ple també amb la feina molt ben feta de la Comissió d'Estudi del Procés Constituent amb unes conclusions molt clares i molt evidents. I arribem en aquest ple amb les altres 2 lleis molt ben embastades i a més amb unes estructures d'estat, i això depèn del govern, molt ben orientades. Però també arribem a aquest ple sota amenaça, sota les amenaces de sempre i sota els advertiments de sempre, arribant a nivells gairebé ridículs. Se'ns està dient als diputats gairebé què és el que podem pensar i què és el que no podem pensar. Com es pot demanar a un Parlament que no parli d'un tema que interessa a més de 2 milions de ciutadans, que és la il·lusió, que és l'ambició de 2 milions de ciutadans? Nosaltres tenim tot el dret del món a estudiar i a proposar això que ambicionen els ciutadans. I això és el que nosaltres hem fet i això és el que nosaltres farem. Ara bé, malgrat totes aquestes amenaces, nosaltres en aquest moment i en el balanç d'aquests 6 mesos som allà on ens vam proposar ser. I això ho volem posar en valor. No per mirar-nos el melic, sinó per posar en valor i afrontar els temps que venen. I ara ens correspon a nosaltres mirar endavant i com afrontem els reptes i les adversitats. Esperem que les adversitats ens vinguin més de fora i que no ens les trobem nosaltres aquí dins. I segurament el repte més important que nosaltres tenim en els propers mesos és superar la qüestió de confiança que vostè, president, va plantejar. La confiança d'aquest grup parlamentari, vostè i el govern saben que la tenen tota, però creiem que és oportú preguntar-li sobre el tema perquè hem de dedicar les energies a allò que realment convé. I com que molta gent se situa en el terreny de l'especulació, no volem gastar temps i hores i energies i tertúlies i comentaris i literatura a si es farà d'una manera o d'una altra. Per això nosaltres, president, li volem preguntar a traç gruixut com té previst plantejar la qüestió de confiança i en quin calendari té previst. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Turull. Respon el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor Turull, la qüestió de confiança, els motius que la van o que em van empènyer a presentar-la romanen intactes i, per tant, òbviament, no només la mantinc, sinó que crec que queda perfectament justificada per un concepte que s'ha utilitzat en aquesta sessió de control, que potser coincidim amb la definició, amb el plantejament, però que no amb el sentit, per una qüestió de coratge polític. Hi ha un concepte molt hispànic de la valentia que té més a veure amb la testosterona i amb la declamatòria que no amb el coratge de fons democràtic, que és aquell que és capaç serenament, quan té un problema democràtic, que és quan un govern perd la seva majoria parlamentària en una llei tan important com pressupostos, és afrontar-ho, mirar-lo de cara, entendre que aquest problema s'ha de resoldre democràticament. I s'ha de resoldre amb l'alçada i la transcendència que té el problema. I, per tant, en aquest cas, el parlamentarisme europeu té definides fórmules que aquest reglament del Parlament també té, com és la qüestió de confiança, per preguntar obertament, al marge de qualsevol altra especulació en el Parlament, si compta o no el govern la confiança que necessita per tirar endavant la seva feina. Agraeixo d'entrada saber que compto amb la confiança del grup de Junts pel Sí, que això permet anar a preparar les vacances i la qüestió de confiança amb un punt més de tranquil·litat. En tot cas, la qüestió de confiança permetrà comprovar si el Parlament ratifica o retira el suport indispensable perquè aquest govern compleixi la seva feina i el seu encàrrec, que és portar aquest país a les portes de la independència. I per fer-ho és evident, necessita unes eines, lleis, pressupostos, estabilitat parlamentària, que quan això està en entredit necessita saber si compta o no, perquè aleshores només hi ha dues opcions, o la consolidació i culminació d'aquest procés amb aquestes condicions, o bé, evidentment, preguntar als ciutadans quina majoria i quin projecte volen per al futur d'aquest país. Per tant, la qüestió està deslligada d'altres interessos que no siguin aquests, i crec que faríem bé de mantenir-ho aquí. De manera que, perquè no hi hagi especulacions sobre quin és el sentit original de la qüestió de confiança, ratifico allò que ja alguns de vostès coneixen, i és que la sotmetré el 28 de setembre
que crec que és la data que pertoca per poder tenir un debat serè, deslligat d'altres consideracions i poder recabar del Parlament la confiança que espero que m'atorgui per poder culminar el procés que els ciutadans ens van encarregar el 27 de setembre. Moltes gràcies.